Fer un viatge per conèixer qualsevol racó del món sense sortir de l'escola serà aviat una realitat amb Cardboard Expedition, un projecte de Google basat en unes ulleres de realitat virtual fetes amb cartró i un smartphone. L'alumne veurà en el seu dispositiu els continguts que el mestre presentarà a través d'una tauleta. Amb Expeditions, els docents podran crear les experiències virtuals que imaginin, des de visitar el fons marí a passejar-se per la Gran Muralla xinesa. De moment, Google s'ha posat en contacte amb grans museus del món per crear un catàleg de passejades virtuals i també oferirà aquest tipus de contingut a YouTube.